Un ampli dispositiu d'emergència cerca des d'ahir vespre una dona de 82 anys que va deixar aparèixer a la zona de Calador, a Santanyí. Des de primera hora del dematí, efectius de la Guàrdia Civil, policia local, protecció civil i bombers, a més d'un gran nombre de veïnat de Calador, s'han sumat a aquest operatiu de recerca. També hi participen dos helicòpters i diverses unitats canines. A més de Calador, la recerca també s'ha ampliat a Cala Ferrera, al municipi de Felanitx. Isabel, de 82 anys, va sortir a passejar com de costum ahir, vers les 6 del capvespre. Les seves famílies van donar la veu d'alarma després de veure que no havia tornat a casa. Al principi no tenia cap tipus de dificultat, que sortia a passejar, anava a missa en total normalitat, i per que ahir potser se va desorientar i en aquest moment s'està cercant per tot el que és el municipi de Santanyí i Felanitx.